Diuen que som gent seriosa. El sabent aquell que diu que és un tio. Que tenim un territori petit. Diuen que el que som no es coneix enlloc. Que només ens agrada treballar. Això sí, acceptem-ho. Els catalans som... bons estalviadors. Amb el nou servei Catalunya Caixa a casa, un assessor expert en estalvi vindrà on tu el necessitis per ajudar-te a treure profit dels teus diners de la manera més fàcil. A casa, Catalunya Caixa.